Hola, hola! Com esteu? Avui us duc aquest llibre que es diu Som molt bèsties, és d'en Mar Venegas, està il·lustrat per en Guridi i editat per Litera. És de poemes i vos en llegiré un que me super encanta. Es diu Mon pare senglar. I diu així. Mon pare senglar, estirat al sofà, rebufa com un búfal. No para de roncar. Quan ell fa la migdiada, silenci sepulcral. No es pot mirar la tele i no pensis a parlar. No facis cap soroll o s'acabarà queixant. Tu estigues ben quietet i no gosis respirar. El son del senglar de casa, quan arriba la migdiada, és un perill ben incert que amenaça la contrada. Ja m'explicareu d'acabar. A veure si sabeu d'acabar. Adéu, adéu. És que clar, no s'ha de senglar. Potser es pensen que és un senglar petit que escriu aquest poema, no? Bé, podria ser.